Hola, doncs som de Barcelona i és el primer cop que venim aquí a la Treco. I bé, sembla que farà un dia tremendo, molt bon temps i a veure quin temps fem. No anirem a córrer molt, però bueno, se passarem molt bé i em sembla que és molt bona idea fer aquestes curses i a veure si s'anima la gent i si podem fer més. Tot el que ha dit ho puc afirmar i penso que és cert. No afegeixo res més.